De vermell a les imatges, els primers gols de l'Hoquei Club Valls, tot i perdre 5-8 contra el Club Hoquei Vilaseca, és el derbi territorial de la Primera Nacional Catalana. La segona divisió de l'especialitat d'hoquei sobre patins al país. Recordem que el Valls va disputar la fase d'ascens la campanya anterior a les ordres de Roger Molina, que ara no hi és, i que el Club Hoquei Vilaseca acaba de descendir provinent de Nacional. Continua, això sí, Juanjo Matilla al capdavant d'aquest projecte. Veiem els gols del conjunt de la capital de l'Alt Camp i ara veurem també algunes de les dianes de l'equip del Tarragonès, que reaccionaria per anar de menys a més de la mateixa manera que ho està fent al llarg d'aquest inici de curs. Ja s'han disputat 8 jornades de la primera fase, 15 punts pel Vilaseca, que és tercer, 11 més que els vallencs, penúltims de grup amb 8 jornades. La primera fase s'allarga fins al febrer, definirà quins 4 equips participants de cada grup es classifiquen per la fase inicial d'ascens. A partir d'aquí, el campió de la següent fase ascendeix a Nacional i sobrarien encara places per acabar de definir-se en un play-off d'ascens definitiu. Aquest és el llarg camí de Vilaseca i Valls en aquesta campanya on coincideixen el mateix grup Lligue. La setmana vinent serà dissabte, el Vilaseca passarà per la pista del Mollerussa, mentre que diumenge el Valls tornarà a jugar aquí a casa, a la pista del Vila, davant el Lleida.